Bé, hola a tots. Avui el que treballarem és com inserir imatges, formes i altres elements multimèdia. Bueno, el que incidirem més als documents serà la gran majoria de les vegades fotos, dibuixos. Doncs, per inserir fotos ho tenim molt fàcil. Anem aquí a inserir, anem a imatges, i a imatges tenim imatges de dispositiu o en línia. Anem al dispositiu. Això és per pujar una imatge que tinguem a l'ordinador. Se'ns obre el nostre disc dur, el de l'ordenador, i jo me n'aniria on tinc, en aquest cas, vinc aquí a imatges, per exemple, i dius, jo vull pujar aquesta imatge. Simplement inserto i ja la tinc col·locada aquí. Fixeu-vos que jo, pels puntets aquests, la puc fer més gran, més petita, la podria canviar, ficar torta des d'aquí dalt, amb aquesta fletxeta. I també, molt important, quan tinc text, és si vaig amb el botó dret i li dic ajustar text, si li fico quadrat, a partir d'aquest moment, les lletres, si tinc lletres aquí a la vora, se'm quedaran de les vores, d'acord? També ho podria ficar a darrere del text, davant del text, és a dir, jo per aquí també hi puc jugar, d'acord? Bé, també podria agafar i anar a internet i simplement, amb un copiar i pegar, també podríem pegar aquí una imatge. És a dir, que això també seria una manera ràpida de fer-ho. Recordeu sempre que a l'hora de ficar imatges estaria bé de dir d'on les heu tret per tot el que sigui drets d'autor. D'acord? Anem amb una altra cosa. Anem a inserir formes. Doncs també, inserir tenim formes i fixeu-vos que em surten aquí tot un munt de formes. Això ens va molt bé, per exemple, per ficar fletxes. Doncs jo he seleccionat la fletxa, vinc aquí en el cursor, clico i puc fer la fletxa com vulgui. La puc també girar com si fos una foto i fixeu-vos que quan he ficat formes, aquí a dalt se m'ha col·locat ja tots uns menús i també tots aquests menús jo em permetria fer canvis, el relleno de la forma, jo podria canviar el relleno de la forma, el contorn, el puc fer més doble, etc. D'acord? Bé, i una altra de les opcions a l'hora d'inserir, fixeu-vos que tenim imatges, formes. L'Smart Art és simplement, és totes aquestes formes ja combinades que jo puc utilitzar també en un moment determinat, simplement, si jo dic, vull aquesta, dic acceptar, simplement, i llavors jo aquí podria canviar els colors, fixeu-vos que des d'aquí me surt opcions. Això de moment no em sortirà a l'exercici, però penseu que llavors després jo ho puc bellugar tot. Aquí sol em dona una pantalla inicial. I finalment, una de les coses que també podem inserir, això sí, no és per quan haguem d'imprimir el document, sinó per quan són documents en línia, que ens han de passar o així, és com inserir un vídeo. Jo vinc aquí, dic inserir i vídeo en línia, i llavors aquí simplement ficaria l'adreça del vídeo. És a dir, l'adreça que quan estem mirant el vídeo, per exemple, a YouTube, tindríem a dalt de la barra. La copiaríem, la ficaríem aquí, ficaríem inserir i ja està. D'acord? Bé, ja tenim més coses per poder ficar en un document de text. Vinga, ara provem-ho, fem els exercicis i si teniu qualsevol dubte ja ho sabeu. M'ho pregunteu i vinga, endavant.